Cants breus i repetitius que ajuden a meditar i pregar. És el mètode de TZ que amb els seus cants ens obre a l'escolta de Déu. Els joves de la Unitat Pastoral de la Mare de Déu són els responsables d'un divertit magazín juvenil catòlic. Catòlic n'és el nom. Ja ha sortit publicat el número 2 d'aquesta edició. Anar de visita a Lluc és sinònim d'endur-se'n un souvenir, ses mides. Coneixem la història d'aquest objecte tan nostrat. I coneixem el ritu sispamo-sàrab coincidint amb la creació per part de la Conferència Episcopal d'una congregació dedicada a la conservació d'aquesta joia litúrgica. Comença Mosaic, benvinguts! Us convidam a una estona de pregària a l'estil de Teser enmig del brogit a la ciutat, concretament a l'església de Sant Antoniet de Palma. Pues Teser es una comunidad ecuménica que está en la Borgoña francesa y que, bueno, que creó el hermano Roger hace muchos años. Y bueno, es un lugar de paz, un lugar donde se encuentran los jóvenes para orar, para reencontrarse consigo mismo y que su manera de funcionar es a través de cantos repetitivos como mantras que van transmitiendo una idea. Participa amb el cor. Amb aquest lema, el grup de Teser a Mallorca et convida a iniciar-te al món de les pregàries d'aquest estil. Lo que más le gusta a la gente joven, sobre todo, de estas oraciones, es que no intentamos dar respuestas a preguntas que ellos no han hecho. Simplemente respetamos su encuentro directo con Dios. Nosotros siempre decimos que Dios no tiene nietos, que tu relación con Dios es personal y bueno, pues esto no es más que eso, un lugar de encuentro y creamos el ambiente entre todos para que sea posible. Cants breus i repetitius. És el mètode que ajuda a meditar i pregar, una forma senzilla per l'escolta de Déu. Bueno, pues las oraciones son muy sencillas, son cantos repetitivos. Nos vemos aquí a las 8 para ensayar un poquito los cantos. Una de las cosas fantásticas que han pasado es que la gente que viene a las oraciones ya canta, que al principio costaba un poco, y ensayamos un poco durante esta media hora los cantos y luego una horita de oración, cantos repetitivos, alguna lectura bíblica y mucho silencio. Des de fa 10 anys, el grup es reuneix periòdicament. Tot va començar amb la Creu de l'Amor sense límits. I des de llavors, milers de persones han provat aquesta trobada amb dies que omplen l'ànima. El dia 20 hizo 10 años de la primera oración en la parroquia de San Francisco de Paula. El párroco Guillem Miralles hizo la bendición y desde entonces pues hemos pasado mucha gente por aquí, ha pasado mucha gente y muchos son rostros que no conocemos. Sintiéndose profundamente amado por el Padre, Jesús expresó con una plegaria cuánto lo amaba. Nos sentimos invitados a rezar la oración del Padre Nuestro, cada cual con su lengua, con su idioma, abiertos a todo el mundo, a todos los hombres y mujeres que buscan. Y hemos estado orando por diferentes parroquias de la isla y desde hace 3 pues decidimos que ya era el momento de darle un sitio de descanso a la cruz y un lugar donde pudiéramos orar cada último viernes del mes. Al costat de la Creu de l'Amor sense límits, un llibre de signatures recull les experiències viscudes en cada pregària. 10 anys de testimonis i vivències, moments de meditació i oració. Representants de les esglésies peregrinen a Teser per refrescar-se les fonts de la fe. És famós per les trobades de joves que són acollits per la comunitat durant tot l'any en gran nombre.
A més, des de 1978 i anualment, organitzen una trobada de 5 dies en una gran ciutat europea per tal d'apropar els joves, si no tan joves, a Déu. Pues me imagino que es esto, es la simplicidad, no hay exceso de palabras, no intentan demostrarte nada, simplemente que tú tengas este momento de encuentro, de paz, de reconciliación, porque en esta herida abierta que hay en este mundo, pues en TSE se ofrece un espacio de reconciliación. Coneixeu la revista Catòlica? És un nou magazín llançat pels catequistes de l'Aventura de Jesús, un nou model d'evangelització per apropar la figura de Jesús als adolescents, amb un llenguatge més proper i amb temes més actuals. Bueno, la revista surt un poc en la idea d'intentar arribar als joves, o fer arribar també el missatge de Jesús als joves, d'una manera un poquet diferent del que estàvem fent. I té diferents categories, des d'actualitat fins a humor i fins i tot celebrities, perquè ens fixem en les celebrities que comparteixen la nostra fe i destacant pues, els punts que ens interessen des d'aquest punt de vista. No? De vegades en sort nins va molt bé, però arriba una edat que els joves de vegades ens demanen un poc més, no? Ens demanen que xerrem el seu llenguatge. I la revista surt amb aquesta idea, no? D'adaptar el mateix missatge de Jesús, però amb una forma i amb un format que ells pues, els hi arribi i ho puguin entendre millor. El que fem és dibuixar l'Evangeli en còmic i des d'un punt de vista actual. És a dir, què passaria si el bon Jesús vengués ara i no vengués, pues, no hagués vengut fa 2.000 anys, si vengués ara i passés tot el mateix, amb qui se trobaria i com seria extrapolar l'Evangeli a l'actualitat. El magazín és d'àmbit mensual, editat íntegrament pels voluntaris i catequistes de la Unitat Pastoral de la Mare de Déu. Més a més, tracten diferents temes que els mateixos joves proposen. La primera passa la faig jo, proposo una sèrie de temes, una sèrie de personatges, i això ho faig arribar en els catequistes de l'Aventura. I llavors, entre tots, pues, anem aportant. Pues, podries fer això, podries fer això altre. Això, sobretot, en el primer número de la revista va ser així, i ara de cada vegada més la gent se va animant a participar. Cada vegada la gent proposa més temes, fins i tot els mateixos joves proposen dir podria xerrar d'això en el pròxim número, podries afegir aquests xistes, podries afegir això altre, i això et serà, sinó que al final ho acabem fent un poc tots. I la idea és que ells també puguin aportar les seves preocupacions, les seves preguntes, els seus dubtes, i nosaltres tenim en la revista pues, tenim un marge de temps per poder també aprofundir un poquet en aquest tema i veure com els hi podem explicar i moltes vegades pues, per sortir la revista tenim, per exemple, un apartat que és Santo Tomàs Corner, que és un poquet amb aquest nom, no? De que Tomàs va dubtar, Tomàs va tenir en el moment després de la resurrecció pues, no creia que Jesús hagués pogut ressuscitar i pues, amb aquesta idea de que els joves fan preguntes sobre temes que els interessen nosaltres intentar acostar-nos i contestar en la mesura que puguem pues, aquest dubte que han tingut. Una de les principals novetats és la forma de connectar amb els joves. Mitjançant un còmic ambientat en el món actual, conten passatges de l'Evangeli. La idea és partir de l'Evangeli de Sant Lluc, perquè només per allò que com que és un còmic, pues Sant Lluc és el patró també dels artistes, i partim d'aquí. I en base a aquest Evangeli feim la versió, triem un passatge de l'Evangeli i en tres pàgines pues, resolem aquesta nova versió més actualitzada de l'Evangeli i que pot entrar més pels ulls en els més joves. Després és veure que hi ha una feina posterior i és que quan els ha arribat la revista por anar als joves i després por contrastar un poquet més el que heu llegit, que heu entès, que quin dubte volen sorgir a partir de lo que heu vist a la revista i poder també anar ajustant un poquet les seves preocupacions i les seves demandes. Mira, el que fem és la distribuïm en primer lloc en PDF a través de WhatsApp amb els nostres contactes de l'Aventura de Jesús. No només amb els catequistes, sinó amb tots els que hi participen, nins petits, joves, tot això, primer per WhatsApp. Després, també per WhatsApp, en els contactes que nosaltres trobem que pot interessar, no? Cadascú, cada catequista, cada nin, ho escampa també per WhatsApp. I finalment,
Unidad Pastoral ho penja a la seva pàgina web, que és upmaredeu.com, i allà pues, qualsevol pot dur seguiment no només de la darrera revista, sinó que si aneu tirant cap enrere també podeu accedir a les que han publicat. Noves formes, nous mètodes, tenint cura de tots els detalls per fer d'aquesta publicació una nova eina de catequesi. Des de la primera portada havia de crear molta atenció, però vam fer aquell lot així, en plan superhéroe que sortia a Ferrà de la Creu, que era molt, molt èpic i molt, molt metafòric en el mateix temps. I en aquest segon número, el que hem fet ha estat participat, bé, he convidat a participar els alumnes que tenien pràctiques, tenia alumnes d'il·lustració en pràctiques en jo, i els vaig convidar pues, a fer una mica el disseny de la portada. La idea era fer una metàfora de lo que seria l'esperança per aquest segon número. Catòlica, el nou magazín juvenil catòlic que t'aproparà d'una manera jove i actual al missatge de Jesús. Ha visitat el santuari de Lluc. Segurament més d'un s'haurà portat com a record ses mides, un dels souvenirs més típics. Però sabeu d'on surt aquesta tradició? De la mà del pare Gené descobrirem més detalls sobre aquest curiós objecte. Per a mi va ser una sorpresa de descobrir dins l'arxiu del santuari que hi havia unes cintes distintes a ses, lo que deien ser mides d'avui, de colorins i que tenen un pin de la Mare de Déu, classificant objectes de l'arxiu, entre altres coses, per dins una caixa varen sortir unes cintes més gruixades de les que actualment, o de temps enrere, se venen com a les mides, que són distintes vetes de colors diversos, amb un pin de la imatge de la Mare de Déu de Lluc. Les primeres mides de les quals tenim constància són totalment diferents a les d'avui dia, molt més acolorides i amb més d'una tira. Però aquestes que veus i que veus aquí són les autèntiques, les més antigues, que segurament devien ser de finals de 1700 i després tot el segle XIX i part del XX, perquè no solament tenien aquesta gruixa, sinó que després les més modernes ja tenien la mateixa inscripció, però en aquest cas encara és molt més prima i acabava amb una imatge, amb una medalla de la Mare de Déu. Aquestes, com veus, estan en català, mida de Nostra Senyora de Lluc, i després aquestes estan en castellà, Nostra Senyora de Lluc, i aquí de sa també el mateix, Nostra Senyora de Lluc. Amb el temps han anat variant de forma i color, però sempre respectant la longitud, 60 centímetres, que és la mesura exacta de la talla de la Mare de Déu de Lluc. D'aquí ve el nom de ses mides. I era per tenir un record del peregrinatge que feien a un santuari, i en aquest cas, des del santuari de Lluc, s'enduïn a casa seva i tenien el record, el manco, de l'estatura de sa imatge. I d'aquí ve el nom de sa mida, mesura, de l'altària que tenia l'imatge. De fet, aquestes mides tenen l'imatge encara quan la Mare de Déu duia el que deien segon ella quan anava vestida. I el vestit postís li varen llevar com a Montserrat. Montserrat li llevaren l'any 1881, que la varen coronar pontificalment, i el 84, quan varen coronar i va haver la moguda, diguem-li així, a Mallorca, perquè la coronassin també com la de Montserrat, li varen llevar el vestit postís, la varen restaurar i d'aleshores ençà està la figura tal qual se va
concebre quan la van fer. Aquesta tradició la poden trobar en diferents temples o santuaris marians, on és tradició tenir aquestes cintes amb la mida de la imatge. Que sobretot les mides i les estampes xilografiades se repartien més bé quan feien la capta pels pobles. Per exemple, Lluc, no solament hi havia el santuari, sinó que les poblacions més importants, com Inca, Llucmajor, la Pobla, Manacor, Palma, hi havia la posada de Lluc. I quan baixava el col·legial, que es prevera que eres captor, i a vegades tenien una persona llogada, per dir-ho així, per captar, i tant captaven en espècie com en diners. Si donaven una llimorna de la moneda de l'època, aleshores donaven una estampa més petita, com a record, a una estampa més grossa, una xilografia de la Mare de Déu. Ara ja coneixem una mica millor aquesta vella tradició de portar amb nosaltres ses mides, un record que molt de mallorquins duim amb nosaltres a casa, al cotxe, per tal que, en definitiva, la Mare de Déu de tots els mallorquins es trobi ben present entre nosaltres. La religió cristiana arribà a la península Ibèrica gràcies a Sant Pau, que arribà a la província romana de Tarraco, tal com ell conta a les seves cartes. El primer document que tenim, el primer testimoni, són les actes de del bisbe Sant Fructuós, arquebisbe de Tarragona, en sots seus diaques Auguri i Eulogi. Aquestes actes són autèntiques i sabem el dia del seu martiri, inclús. Són de l'any, però dels primers anys del segle III. Aquestes actes ja ens parlen d'una perfecta organització eclesial i de com s'organitzava l'Església. Perquè mos parla del bisbe, dels diaques, parla d'un acòlit, parla d'una comunitat cristiana, la qual vol dir que aquesta comunitat no va néixer l'any 216, sinó que aquesta comunitat ja ve d'abans. I per tant, poden recular tranquil·lament, sense por, poden recular, si voleu, uns 50-60 anys i m'on anam a l'any 150-170. Les comunitats cristianes d'Occident celebraven la seva fe amb diferents expressions rituals, la romana, l'ambrosiana, cèltica... A la península Ibèrica, la forma pròpia i peculiar en què se celebraven els misteris cristians la coneixem com ritu hispano-mossàrab. L'Iglesi d'Àfrica ha tingut una gran influència damunt l'elaboració de la litúrgia de les iglesis de la península. Per què dic això? Sobretot per una raó, que l'Iglesi d'Àfrica, a l'any 200 i a l'any... i abans del 200, és una iglesia que s'està organitzant molt bé i tenint documentació molt abundant de, diguem-ne, de l'any 200, l'any 170, 180, 200 i pico, i com més documentació tenim, fins inclús a Sant Agustí. Després de l'any 711, va ser la litúrgia que se celebrava tant a l'Espanya asturianesa com la que van sostenir els cristians que van viure durant segles a l'Espanya àrab de l'Àndalus. En el naixement de les iglesis cristianes a la península neix també la manera de celebrar els sacraments. I aquesta manera de celebrar els sacraments no és com la manera que celebra l'Eucaristia l'Església romana, sinó que és un procés molt lent, també hi ha influxes de Roma, però que no té com a matriu la litúrgia de Roma. Aquest ritu va estar vigent des del període romà, passant pel període visigòtic i musulmà, fins que es suprimeix l'any 1080, en què s'unifica un mateix ritu a tota Europa. La litúrgia hispànica és eminentment cristològica. Clar, això se nota, per exemple, a dins les fórmules litúrgiques. És a dir, aquesta iglesia ha de reafirmar la seva fe en la divinitat de Crist.
Entre els anys 1988 i 1994, la Santa Seu va aprovar el Missal, que ja havia estat aprovat per l'arquebisbe de Toledo i la Conferència Episcopal Espanyola, que el va presentar davant la Congregació pel Culte Diví. S'ha vist i sabeu que aquesta reforma, vull dir, no pot quedar només en el Missal i que hi ha d'haver qualcú que procuri aquesta reforma. I és per això que, de part de la Santa Seu, a la Conferència Episcopal han dit crear una congregació de litúrgia hispànica perquè promogui, controli, etc. La Congregació per al Culte Diví ha considerat que era oportú coordinar, aclarir i establir criteris per vetllar per la pervivència del ritu i la seva adequada celebració. Amb aquesta finalitat, s'han elaborat els estatuts de la Congregació per al Ritu Hispano-Mosàrab. Una de les característiques que diferencia aquest ritu és la litúrgia de la paraula. Sempre hi ha tres lectures. Profecia, Antic Testament, Apòstol, Cartes Apostòliques i Evangeli. A les misses dels sants, després de la profecia i del Salendum, antes de l'apòstol i antes de l'Evangeli, se llegeix la passió del màrtir, un fragment de la passió del màrtir. Una altra diferència és el moment de la pau, que es dona abans de la pregària eucarística i sempre acompanyat d'un cant. Clar, la litúrgia romana, la pau, no té cap cant, cap càntic que l'acompanyi. La litúrgia hispànica té un càntic de pau. La litúrgia romana és la pau que s'ha de donar ràpidament i la lletania de la fracció, senyell de Déu. Aquí se dona la pau i amb un cant de pau. Aquí jo vull afegir una nota curiosa. Quan la litúrgia romana m'ordonant la pau, s'arma un barullo dins l'Iglesi impressionant. Supos que el mateix barullo se devia armar a les iglesis hispàniques. Aposta la munició del diaca, que nosaltres deia, el diaca diu, donau-vos fraternalment la pau. La munició del diaca és quomodo astatis pacem facite, que traduït d'una manera molt vulgar és no vos mogueu del vostre lloc per donar-vos la pau. Actualment es pot celebrar aquest ritu a la Catedral de Toledo, juntament amb altres 6 parròquies de la província.